Benvinguts al webinar d'avui, que es titula Inicia't a la ludificació a través del campus virtual. És un curs que és una novetat i que em consta que hi ha persones que hi estaven interessades en la temàtica i per això sou tants els que avui esteu connectats. I bé, abans de començar, però, m'agradaria fer un petit incís perquè, evidentment, tot el que comporta la ludificació o gamificació, que potser conegueu el terme per aquests dos, ludificació o gamificació. Doncs això, no? Que realment no és aplicar el joc a l'aula, d'això en parlarem ara més en profunditat, però que al final sí que serà un petit tastet que us volem oferir des del Servei de Recursos Educatius, juntament amb la documentació que us ajudarà a poder-ho fer si és al vostre gust, però no penseu que en aquesta formació veurem tota la configuració que requereix presentar una experiència gamificada o ludificada, d'acord? Però sí que us diem doncs, que a partir d'aquesta sessió podreu fer un petit tastet, podreu veure un exemple pràctic, esperem que sigui pràctic, i a partir d'aquí podreu dissenyar les vostres pròpies experiències. Dit això, evidentment, dissenyar una experiència gamificada implica moltes coses i implica molts aspectes de configuració dintre de l'aula. Per tant, tampoc no voldríem que ningú s'angoixés massa amb tot aquest aspecte de tècnic o de configuració, perquè realment la documentació que tenim està molt enfocada tant a la part pedagògica, però també molt a la part tècnica i com ho heu de fer perquè tot funcioni correctament. Evidentment, també sabeu que darrere del servei estem les persones que us ajudem en qualsevol moment, sempre que tingueu la necessitat. Per tant, us encoratgem a que us llanceu a la piscina, però que també que no m'agradaria que amb aquesta sessió us quedés una sensació de que difícil, quanta complexitat, quantes coses he de tindre en compte, sinó que pas a pas i mica en mica pugueu anar tenint els coneixements doncs, per front a aquestes experiències ludificades, d'acord? Molt bé, doncs ara sí, sense més dilació, el primer que us vull ensenyar, el primer que us vull dir és que la sessió la dividirem en dues parts. La primera part serà d'explicació de tota aquesta documentació que hem preparat per vosaltres, on s'explica doncs, una part més metodològica i més de fons o teòric de què és això de la ludificació i també aquells components tècnics que hem de tindre en compte per la configuració de la nostra aula virtual. I en una segona part de la sessió us ensenyaré un exemple pràctic en el que podreu accedir amb rol d'estudiant i podreu vivenciar com el vostre estudiantat seguiria una experiència ludificada, d'acord? Mentre que a la meva pantalla podreu veure també com ho pot gestionar tot això el docent, d'acord? Doncs ara sí. El primer pas, com sempre, ho faig la ruta per si algú no se'n recorda, per anar a la nostra wiki, a la nostra documentació. Dintre del campus virtual tenim el menú ajuda, manual d'ús. I aquí, a l'apartat Campus Virtual Eina-Eina, tenim ludificació a l'aula virtual. També podeu fer servir el cercador directament, d'acord? Com sempre. Molt bé. Doncs, en aquesta primera part, el que veurem és què és la ludificació. Simples definicions, val? Perquè aterrem una mica el concepte. Després, què és i què no és ludificar, també crec que és una part força important d'entendre bé què implica. El per què ludificar, quins beneficis o quines coses ens podria portar aquest fet. I després ja començaríem a veure quines coses cal tindre en compte abans de començar a ludificar. Quan ja ho tingui decidit, quines coses he de tindre clares. I després, quines eines dintre del campus virtual m'ajuden a poder fer aquestes experiències gamificades. I és aquí on us hem fet un recull de com a 11 microactivitats ludificades, que en principi són petites configuracions que podem aplicar amb exemples, que en el seu conjunt és l'experiència ludificada que podreu vivenciar després. Val? Que nosaltres haguem documentat 11 no vol dir que hi hagin 11. Veureu que la ludificació parteix de la base de la creativitat i de la història que pugueu dissenyar vosaltres com a docents i pugueu oferir als vostres estudiants. Per tant, aquí les possibilitats són infinitíssimes, val? Però aquí hem volgut recollir algunes que creiem que us poden ajudar doncs, en aquest
en aquesta implementació mica en mica, podríem dir. Val? Molt bé, doncs anem a la primera. Què és la ludificació? Torno a repetir, no? El terme ludificació, gamificació, molts experts en l'àmbit ho continuen mantenint amb gamificació, tot i que ho parlin en català. La paraula correcta en català seria ludificació, però que sapigueu que no té cap implicació diferencial entre elles, val? Que ens estem referint a la mateixa cosa. Doncs bé, en definitiva, la gamificació o ludificació el que és aplicar totes aquelles dinàmiques, mecàniques i narratives que són pròpies d'un joc, ja sigui un joc de taula, un videojoc, etc., en una experiència que a priori no és un joc, no? Que no és ludificada. Aquest terme va sorgir al món empresarial, després mica en mica va anar aterrant al món educatiu i tenim algunes referències com del Ripoll o del Cornellà i Estevanell que han estudiat molt del tema i tenen definicions com la de que la gamificació consisteix a dissenyar experiències d'aprenentatge perquè siguin viscudes com un joc, aplicant totes aquestes regles, totes aquestes normes dintre d'una experiència ludificada. Val? Molt bé, després, què és i què no és ludificar? Perquè hem parlat, no?, de que en principi sembla com un joc, no? Però realment no ho hem de confondre. Ludificar no és un videojoc en si. Un videojoc és un videojoc i ja té la seva finalitat de videojoc. Val? Però realment això no implica que dintre d'una experiència gamificada no hi pugui haver una història de videojoc. Val? Per tant, com que diem que la gamificació és aplicar dinàmiques i mecàniques pròpies d'un joc en un àmbit que no ho és, no podem parlar de que un videojoc sigui gamificació, no? Perquè implica que aquestes dinàmiques i mecàniques estan implícitament lligades al contingut d'aprenentatge que jo vull desenvolupar o que vull que els estudiants aprenguin a través d'aquesta experiència, val? Després tampoc no ho són els jocs seriosos, que serien aquells jocs. Si algú de vosaltres va participar al webinar sobre lliçons, hi ha una específica que és sobre joc seriós. I aquesta implica el fet de que a partir de les accions que fa l'estudiant, en aquest cas, amb interacció amb el material, va passant a diversos nivells, diverses pantalles, i finalitza o no finalitza aquest joc. Val? Són aquests jocs més, com ho podríem dir, de decisió, no? Que en funció del que decideixes doncs poden esdevenir una sèrie d'esdeveniments o uns altres. I després el role-playing. El role-playing també és una bona dinàmica per l'aprenentatge, però en si mateix no és ludificació. Val? Això no vol dir, torno a repetir, que aquests tres jocs no puguin formar part d'una experiència ludificada, que sí que podrien ser i, a més, es recomana. Val? Per altra banda, tenim allò que sí és considerat un aspecte dintre de l'experiència ludificada. No? Per què? Doncs perquè l'experiència ludificada, al final, el que ha de fer sentir als nostres estudiants és participació, elecció, control, el fet de tenir o no certes recompenses en funció de les accions que es van desenvolupar, diversió, no? Aquesta part implícita del joc, el gaudi. Després també progrés. És important que puguin veure que al llarg de l'aprenentatge, al llarg de l'experiència gamificada, poden anar veient el seu progrés i poden veure que han avançat o no en funció de l'experiència gamificada que haguem dissenyat. També l'acumulació. I no s'ha de pensar únicament en aquest punt, no? Perquè moltes vegades pensem que la ludificació al final consisteix en l'obtenció de monedes o de diversos elements que després acumulats ja no tenen res més a fer, no? Llavors no només pensem en aquesta acumulació de coses, sinó en el sentit que té fer aquesta acumulació d'objectes, de coses, val? Després també la personalització, el fet de que els nostres estudiants puguin escollir el nom del grup o puguin escollir el seu avatar o la seva imatge de perfil i que estigui relacionada amb l'experiència gamificada, etc. I també l'adaptabilitat, no? Això també està molt lligat al terme de progrés i de control o elecció, perquè en funció
el que jo com a estudiant vaig fent en aquesta experiència gamificada, puc anar a parar a una via, a una altra, puc fins i tot en algun moment triar un material en lloc d'una altra, i això dependrà una mica de l'experiència gamificada que nosaltres haguem dissenyat. Val? Per tant, totes aquestes coses, o l'aplicació de totes aquestes coses, podríem dir que és ludificar una experiència d'aprenentatge. Veieu que d'entrada ja són moltes coses, són molts conceptes, però esperem que de mica en mica, amb la informació que us anem donant, quedi tot una miqueta més clar. Val? Seguim. I aniríem a respondre a la pregunta per què ludificar, no? Quins avantatges o quins beneficis em podria portar el fet d'aplicar la ludificació als processos d'ensenyament i aprenentatge. I a veure, depenent evidentment de la literatura, doncs hem trobat aquests que són uns quants, però podrien haver molts d'altres, eh? Igual que també hi hauran articles científics que ens parlaran potser d'aquelles mancances o d'aquelles coses que caldria millorar. Però centrem-nos potser en tots els beneficis que ens podria aportar. Primer de tot, ajuda a la motivació intrínseca de l'estudiant. Tant si fem activitats de caire més col·laboratiu com més individual, el fet de que exposem una experiència diferent als nostres estudiants, d'entrada segur que ja els motivarà. Després també, d'alguna manera, aquesta motivació ajuda a la fidelització dels estudiants a l'assignatura, al bloc temàtic, al curs, al tema, el que estem fent en aquell moment. També fomenta un aprenentatge més significatiu. Això, de fet, també és potser la tònica de la teoria educativa que tenim ara, no? Que l'aprenentatge sigui significatiu, que estigui contextualitzat, que sigui el més real possible, no? D'aplicació directa i així. Diguéssim que la gamificació és un altre corrent que, o una altra metodologia que també sustenta aquest fet. Per tant, no és quelcom nou, sinó que és quelcom afegint, no? Que es té en compte també. Per què? Doncs perquè, evidentment, el fet de nosaltres pensar una experiència gamificada implica pensar en una narrativa molt concreta, molt precisa, i que al final tots els reptes tenen a veure amb aquesta narrativa, no? I per tant està molt contextualitzat i és més significatiu. Després també ajuda a reconduir o canviar actituds i comportaments en els estudiants, partint de potser del pensament de que els estudiants tenen un aprenentatge més passiu, cada vegada menys, no? Cada vegada els hi demanem doncs que tinguin una actitud més activa dintre del seu procés d'aprenentatge, i la ludificació també és un dels aspectes que ens pot ajudar a activar els nostres estudiants. Després també ajuda al desenvolupament de competències i de noves competències, ja no les úniques i pròpies de l'aprenentatge teòric que estiguem desenvolupant en aquella experiència, sinó també totes aquelles soft skills, no? que es poden esdevenir d'un treball més autònom, la disciplina, l'autoregulació, o del treball més col·laboratiu, no? El treball en equip, la resolució de problemes, etcètera, etcètera. I després també ajuda a fomentar un aprenentatge més autònom i autodidacta, en el sentit de que, com que la motivació és més intrínseca, sembla que per part dels estudiants estan més motivats en si, i llavors quan els hi demanem activitats en grup, doncs tot el grup està motivat, no? I té un treball més autodidacta i més autodirigit. Tot i que la combinació d'amb dues tipus de guiatge, podríem dir, poden ser vàlids, no? És possible que en algunes activitats sigui necessari que el professor sigui el que marqui molt bé les pautes, les normes i la direcció, i en altres pot ser que puguem plantejar activitats, doncs, de caire més autodidacta, més autònom, en què els estudiants puguin anar aprenent mica en mica. Val? Molt bé, ara que sabem una mica què és ludificar, què implica, no? O per què ho puc aplicar, anem a veure què cal tenir en compte abans de començar a ludificar. I aquí, partint també una mica del que us deia al principi, no? Que no ens agobiem i que no siguem ambiciosos en aquest sentit, perquè segur que ja esteu aplicant algunes de les petites coses que us anirem comentant després,
i que mica en mica i any rere any podreu anar millorant per poder crear les vostres experiències ludificades al complet. Val? Llavors, què cal tenir en compte abans de començar a ludificar? En primer lloc, i no menys important, és el fet de que ludificar no és fàcil, d'entrada, ni per la part teòrica ni per la part pràctica. Val? Realment implica moltes coses, implica tindre clar, molt clar, l'objectiu, les dinàmiques, les mecàniques, els agrupaments dels estudiants. Vull dir, realment són moltes coses, però que, com tot, l'experiència ens farà més savis i ens facilitarà aquesta tasca de creació de noves experiències gamificades. Va? Per altra banda, tampoc no tot és ludificable. Segurament tenim alguna matèria que és potser una mica més feixuga i que volem per totes plantejar una experiència ludificable que sigui més entretinguda per l'estudiant i que li ajudi a assolir aquells continguts que d'altra manera pues, potser serien molt més feixucs. Però de vegades hi ha aprenentatges que són de caire més memorístic i potser no és possible. Val? No ens angoixem per això, sinó que intentem anar potser afegint aprenentatge, o sigui, afegint tècniques de ludificació de mica en mica o per capes. No? Això, pues, incorporant elements simples que marquin, per exemple, diferents recorreguts. Jo sé que aquesta unitat té tres temes, però sé que són tres temes força feixucs i per donar-li aquesta opció a l'estudiant de que pugui escollir, doncs faig un triagrup i en funció del grup que triïn, doncs primer fan un material, després fan un altre o faig servir les restriccions, etc. No? Me puc buscar una manera de fer-ho potser una mica més entretingut i fer-ho una mica per capes, no? No amb una experiència ludificada al complet d'una assignatura. Val? Per tant, aquí la recomanació que us faríem és aquesta, no? No pensar, ara que potser ja esteu pensant en l'assignatura del curs que ve, no pensar potser en el gruix de l'assignatura, però potser pensar en algun tema, en un parell de temes o fins i tot en una sessió. I amb això veure si realment els vostres estudiants responen o no. Penseu en això també que els estudiants mica en mica hi estaran més acostumats, però d'entrada potser encara tenen aquestes actituds més passives i per tant els hi costa arrencar o adherir-se a aquesta nova modalitat. Val? Després també, en segon lloc, s'ha de tindre en compte que l'error és el motor de l'aprenentatge i així ho diuen totes les persones que investiguen sobre ludificació. I en aquest sentit, si bé és cert que dintre de les nostres assignatures podem jugar amb les mitges ponderades, no? Si no s'aprova un mínim de qualificació en aquesta activitat, no fa mitja amb l'altra i tal, amb aquest plantejament no es podria parlar de notes mínimes en cadascun dels apartats, sinó que s'aniria parlant de progrés i de puntuació acumulada. Val? És per això també que una de les activitats o configuracions que us mostrarem després està precisament lligada amb el llibre de qualificacions i l'obtenció d'aquests punts de manera sumativa. Val? Després també una experiència ludificada ha de permetre un repte constant. Això també ho tenim molt assumit en les teories de l'educació, no? Que evidentment no podem anar a assolir aprenentatges més difícils sense haver assolit els més fàcils. I una mica és aquesta la mateixa idea del repte constant i el flow channel, no? Que al final el que ens diu és que hem de augmentar la dificultat del repte també a mesura que van augmentant les habilitats dels nostres estudiants per assolir aquest repte. No? I per tant hem d'intentar que els nostres estudiants sempre estiguin dintre d'aquest canal, d'aquest flow channel, d'aquest repte constant, perquè no s'avorreixin i perquè no abandonin. No? Però això també, com us dic, no és res nou. I després un altre aspecte que és prou interessant és conèixer una mica els nostres jugadors, no? Els nostres alumnes. I en aquí es fa una classificació de quatre tipus de jugadors, que no hi entrarem, d'acord? Perquè de vegades a nivell universitari, si no tenim el coneixement dels nostres estudiants perquè el curs anterior ja els hem tingut o algú
del nostre voltant proper els ha tingut i ens ha pogut dir una mica com és el grup de treball o quin és el grup d'estudiants que tenim, doncs serà difícil adequar-ho a l'estil o al tipus de jugador que tenim a l'aula. Però us ho hem volgut deixar aquí perquè ho pugueu llegir, perquè pugueu entendre una mica quin és el pensament, no?, d'aquests quatre tipus de jugadors i que en funció d'això doncs, penseu en dinàmiques, en reptes, en mecàniques que els aglutinin a tots quatre. D'aquesta manera sempre tindrem l'opció d'encertar-ho, no?, de que més o menys s'ajusti una mica a tots els nostres clients o els nostres alumnes. Val? Molt bé, i ara que tenim clar el que hem de parar atenció abans de ludificar, m'he decidit, no? Ho tinc decidit, vull ludificar, què he de fer? Doncs aquí us hem deixat com els quatre ingredients que són necessaris per dur a terme una experiència ludificada. Val? En primer lloc, i més important, tenir un objectiu clar i molt precís, no? Preguntes pues, com què és el que vull aconseguir, per què vull ludificar-ho, quin és el benefici que m'aportarà, jo com a docent estic preparat per fer-ho, tinc pensada bé quina és la dinàmica que voldré fer servir a l'aula, totes aquestes coses. Després també la narrativa, quina és la història que anirà darrere d'aquesta ludificació i que farà que els meus estudiants estiguin engrescats i vulguin participar. I amb la narrativa veuré quines són les dinàmiques i quines són les mecàniques. Anem a veure què volen dir aquests dos conceptes. Les dinàmiques seria el que m'agradaria que l'alumnat pogués viure. I m'explico. Podria respondre les tres preguntes següents. Quina relació s'estableix entre els propis estudiants? Com es viu la història? I quin estil d'activitat se'n ofereix? Se'ls hi ofereix a aquests estudiants. Val? És a dir, les dinàmiques que s'estableixen dintre de les relacions pròpies de cada grup i intergrupals. Val? Com es relacionen tots ells. Si, per exemple, farem equips de treball, però d'aquests equips sempre hi haurà un representant. Cada grup farà front a un repte que després l'activitat final serà la unió d'aquests 4 o 5 reptes i el que sigui, no? És aquesta l'explicació de les dinàmiques. I després les mecàniques seria el com facilito el fet de que tot això funcioni d'aquesta manera, no? I és aquí on entren, potser, doncs, totes les activitats pròpies del campus virtual. Les restriccions de grup, els triar grups, les condicions per aprovar, les lliçons, les activitats d'XIMP, bueno, totes aquelles parts més tècniques, podríem dir, d'aquesta experiència ludificada. El com ho faré. Doncs bé, ho tinc clar, ho tinc decidit, ludifico, tinc clars aquests quatre ingredients i ara us posem a disposició com puc ludificar la nostra experiència ludificada amb les eines que ens ofereix el campus virtual. I és aquí on probablement vosaltres hagueu sentit parlar de diversos plugins o afegits dintre del campus virtual que podrien ajudar també a aquesta gamificació. Per ara, nosaltres no hem afegit cap d'aquests plugins al nostre campus virtual, ni és la nostra intenció, perquè també creiem que és més fàcil poder començar a gamificar amb les pròpies eines que tenim dintre del campus virtual i de mica en mica, quan puguem veure que esteu engrescats i que teniu interès en aquest tipus d'experiències, gràcies també a les vostres consultes i als vostres suggeriments, potser ens podrem plantejar l'opció d'afegir alguna cosa extra. Val? Però de moment, amb les eines que tenim pròpies del campus virtual, ja podem fer moltíssimes coses. Val? I estem aquí per demostrar-ho. Llavors, algunes de les coses que podem fer servir per ludificar la nostra aula virtual. Programar els missatges dels fòrums. L'activitat tria grup, no? Per allò de les eleccions. Grups i agrupaments. Restriccions d'accés, que totes elles ens permeten poder restringir per compleció d'una activitat o que arribi una data concreta. O que l'estudiant hagi d'obtenir una qualificació d'aprovat en la tasca anterior per poder accedir a aquell altre material. O
etcètera, etcètera, val? Després també podem jugar amb blocs. Els blocs són aquests quadradets laterals que apareixen a la banda dreta de la finestra, perdó, de la nostra aula virtual, i que es poden afegir, treure, amagar. I hi ha dos, precisament, que estan relacionats, un amb els resultats d'activitats i un altre relacionat amb l'estat de completació del curs, no? Com sabeu, cadascuna de les activitats i recursos de l'aula virtual es poden, se'ls pot configurar la completació d'aquella activitat o recurs, i aquesta pot esdevenir la completació del curs sencer, no? Que és aquella, si no ho sabeu, us ho dic així, després ho podrem veure en l'exemple, però és la barreta de progrés que podria veure l'estudiant un cop accedeix al taulell del campus virtual i veu el llistat de les seves assignatures, no? D'aquesta manera podria veure quin és el seu progrés i veure aquell percentatge, val? Per tant, és un bloc que podem afegir dins de l'aula virtual que també l'ajuda a veure en quin punt està d'aquest progrés, val? Després també tenim aspectes de configuració del llibre de qualificacions, la completació d'activitats de manera automàtica, paràmetres comuns de mòdul que ens permeten ocultar, deixar disponible o deixar mig-mig un recurs o activitat dintre de l'aula. I després parlarem també de l'activitat lliçó i de l'activitat d'5P. Va? Abans de començar a anar fil per randa per cadascuna d'aquestes activitats ludificades que us hem llistat aquí, m'agradaria ensenyar-vos l'aula virtual per posar-vos primer en context i després tornarem a aquesta documentació, d'acord? Aquí, la tinc aquí. Vale, mireu, aquesta és l'aula virtual. Ara per ara no teniu accés, per molt que hagueu fet la inscripció, i ara us diré per què. Hem estat preparant aquesta aula perquè vosaltres la vivencieu com a estudiants i era imprescindible que tinguéssim aquesta primera sessió per poder-vos donar accés, val? Per tant, el que faré és que primer us explico una mica l'aula i després us donaré accés, val? Doncs bé, què trobem en aquesta aula virtual? El primer que trobem és una imatge interactiva, una imatge amb 5P, en la que hi ha dos botonets d'informació. ¿Vale? Simplement posa una primera imatge que ja posa una mica en context a l'estudiant. Es tracta d'una assignatura de ciències o d'una experiència relacionada amb les ciències. ¿Vale? I aquí tenim diverses informacions. Doncs, benvinguts, estem als científics i científiques. Us estava esperant perquè tenim molta feina. Necessito que m'ajudeu a recaptar tots els elements necessaris per fer l'experiment que ens ajudarà en la investigació d'un nou combustible. Aquí ja tenim una mica l'objectiu d'aquesta experiència ludificada, que és la investigació d'un nou combustible. I per altra banda tenim aquesta altra, que recorda l'ús de les ulleres en les sessions de laboratori. Val? Simplement a mode anecdòtic. I després ja tenim el contingut de la nostra assignatura. Com podeu veure, hi ha molts elements restringits, ocults, molts missatges per aquí pel mig. Bueno, hi ha un seguit d'informacions que potser d'entrada poden angoixar una mica, però que de mica en mica anireu veient quina és la dinàmica de tot plegat. Vale? Aquesta és l'aula. Molt bé. Una de les recomanacions que us faria abans de començar qualsevol experiència ludificada i tenint en compte una mica tot el que hem vist a través de la documentació, de la part teòrica, és que us creéssiu com un mapa mental, un mapa així més gràfic, en el que indiquéssiu quin és el recorregut normal que faran els estudiants, el grup d'estudiants, com li vulgueu dir, val? En aquesta aula virtual partim de tres passos importants que haurà de fer l'estudiant i després d'una activitat final. És una assignatura que és curteta, que es desenvolupa al llarg de 4 setmanes, etc. I jo he pensat, doncs, que la dinàmica hauria de ser aquesta. Primer hi ha un apartat d'introducció on l'estudiant ha de triar el seu grup. Quan tria el seu grup de treball, tindrà accés a un canal de comunicació i un DP, que és un diari de camp. Després
dintre de cadascun dels passos, l'estructura de l'aula virtual serà la mateixa. Tindran primer una lliçó de treball individual. Cada participant de cada grup haurà de fer aquesta lliçó, que és on trobarà els continguts d'aprenentatge d'aquell tema, d'aquell pas. Perdoneu. I després tindrà un test d'autoavaluació i una pràctica en grup. Val? En aquest cas, la primera lliçó té dintre un material complementari que en principi està ocult a l'estudiant i només pot accedir si accedeix a través de la lliçó. I el test li dona la possibilitat d'anar a parar a un material de reforç o un material d'ampliació en funció de la qualificació que hagi obtingut en aquest test. Val? Com que són tests d'autoavaluació, aquests tests doncs, tenen molts intents i els estudiants el poden fer tantes vegades com vulguin i la idea no, és que si han suspès puguin anar a aquest material de reforç i tornar a consultar tot aquest material d'aprenentatge de la lliçó si volen per repassar els continguts, tornar a fer el test i, per tant, aprovar-lo i poder consultar també les pistes o el material d'ampliació. I després també tenen una pràctica per pas. El primer pas i el segon pas són exactament iguals, no? En aquest sentit, tenen la seva lliçó, el test i la pràctica, i el tema 3 no té pràctica perquè ja dona pas a l'activitat final. D'acord. Però després tenim aquí una sèrie de coses extres que podrien entrar dintre del factor sorpresa de la gamificació, no? Doncs que, per exemple, si consulten el material complementari i, a més, aproven el test i van a parar aquesta informació d'ampliació, tenen la possibilitat d'aconseguir un avantatge, que en aquest cas és una carta del temps, que el que els hi facilita és, o sigui, els hi dona una carta d'avantatge que el que fa és que els hi dona 24 hores més en cas que vulguin presentar una pràctica més tard, val? Perquè no arriben al temps límit o el que sigui. Val? Però per això s'ha de complir una sèrie de criteris. Després, en la lliçó número 2, apareix una pista en el moment en el que encerten totes les preguntes de la lliçó. Si no encerten totes les preguntes, no veuran aquesta pista. Per tant, aquesta pista ha de ser quelcom que no impedeixi que la resta de persones que participen en l'experiència no puguin avançar en l'activitat, d'acord? Però és un afegit, és una pista que els pot facilitar l'elaboració de la pràctica, val? I després, en la lliçó 3, per haver o aprovat tots els tests anteriors, el test 3, el 2 i el 1, i que es compleixi un període concret de dates, tenen la possibilitat d'aconseguir un avantatge que en aquest cas és un punt extra, val? I al finalitzar l'experiència tenen un missatge d'enhorabona. Val? A més, en cadascun dels passos, els estudiants obtenen un element que els ajuda a l'elaboració de la pràctica final, d'aquesta activitat final. Val? Però ara, mirant l'aula, ho veureu. Aquesta imatge era simplement per explicar-vos i per donar-vos un exemple de com podem plasmar la informació que nosaltres tenim al cap de com seran aquestes mecàniques i dinàmiques dintre de l'aula virtual per tindre una idea global de com configurarem després cadascuna de les activitats i recursos de l'aula. Val? Perquè realment, si no tenim clar això, després ens posem a configurar i diem, ostres, allò ho vaig configurar per la restricció de tal, per sort, dintre de l'aula virtual. En aquest cas, tot és reversible, no? Però és important com que tinguem aquest mapa clar, que pot ser així o pot ser d'una altra manera, eh? Era simplement per exemplificar-ho. Perquè tingueu clara quina és diguéssim, la idea general d'aquesta experiència, vale? Llavors, dit això, ja tenim clar una mica pues, com està organitzada l'aula, eh? Tenim els tres passos, la part final, tenim també un apartat de col·lecció d'elements i trofeus, que serien aquests elements que us he comentat que podrien anar obtenint els estudiants i que estan restringits i tal.
els avantatges i uns trofeus que aquests s'otorguen en funció de la qualificació que han obtingut a les diverses pràctiques, a la 1 i a la 2, en aquest cas. Vale? Vale. Dit això, també us repasso una mica com seria el pas 1. Per exemple, és una lliçó. Aquesta lliçó té un criteri de compleció, perdó, automàtic, no? Que és el fet de que si no estan com a mínim un minut dintre d'aquesta activitat, no se'ls marcarà com a completada. Després tenim un material complementari que està disponible però no es mostra a la pàgina principal del curs, perquè us he comentat a l'esquema, no? Que només es pot accedir si accedeixen a través de la lliçó. Després tenim el qüestionari d'autoavaluació, que donarà pas o no al material de reforç i al material d'ampliació. Aquí tenim el possible avantatge que poden aconseguir i després tenen la pràctica. Val? Molt bé. I a la part general, el que trobem sempre és un apartat de comunicació i un apartat per començar, no? amb aquells tips generals que necessita l'estudiant abans de començar aquesta experiència. I aquí, una de les coses també molt importants i que considerem que és clau perquè l'estudiant sàpigui bé com es desenvoluparà la sessió en qualsevol moment, és una guia per ells, no? Pels científics en aquest cas, que és com ens hem batejat nosaltres. Si cliquem en aquesta guia, al final és, diguéssim que seria com la planificació de l'assignatura, però vestida d'aquesta experiència gamificada. Val? Aquí trobaran tot el funcionament de l'assignatura, que es fa en aquestes 4 setmanes, que tenim unes sessions presencials però que són molt poques i que, per tant, caldrà que facin un treball autònom a casa, etc. No? Tot el calendari de lliuraments, tot això. Com es farà la comunicació? Com són els primers passos de l'estudiant dintre d'aquesta experiència gamificada? Els hi deixem molt clar que és superimportant que llegeixin clarament aquestes indicacions, que siguin molt curosos en tota la informació que va apareixent dintre de l'aula virtual. Vull dir, ja els hi posem en situació de que serà una experiència gamificada, que poden aparèixer elements sorpresa i que és important que estiguin actius, no? Que estiguin vius en aquest sentit dintre de l'aula virtual. Després també troben tots els aspectes relacionats amb l'avaluació, val? I les dates de lliurament i així. Val? Per tant, és important que estigui això com a referència perquè en qualsevol moment qualsevol estudiant pot consultar com s'ha de seguir aquesta experiència ludificada. Val? I el primer pas, que seria potser la de triar el teu grup de treball. Val? Fins aquí us he explicat una mica l'aula, tal com l'hauria de configurar el professor i així. I ara us mostro ràpidament com ho veuria això un estudiant. Val? Mireu, l'estudiant entra a l'assignatura, d'entrada ja no veu tots els passos, només a l'índex, vale? A l'índex només veu l'apartat general, el pas 1 i la col·lecció d'elements que ell ho troba tot buit. Vale? Però d'entrada l'estudiant l'únic que veu és la informació general, l'apartat de comunicació, la guia dels científics i com que en aquest cas l'estudiant ja ha triat el seu grup de treball, vale? Ja ha triat, pot accedir a aquells primers materials que tenia restringits, que seria el canal del seu grup, dels carburs, a través del qual podrà fer una comunicació més instantània a través d'aquest canal, no? Tipus WhatsApp, i també té accés al seu diari de camp del grup de treball, val? Que és un document de Word al Google, que nosaltres com a docents hem preparat i hem donat accés a totes les persones que tinguin l'enllaç. Val? Per tant, només ells, perquè tenen aquesta restricció, podran accedir. Després, podrem tenir l'opció de deixar-ho tot disponible a l'estudiant perquè tots els grups puguin veure els dels altres. Però això és un altre tema. Molt bé, llavors, com que ja ha triat el seu grup, ja té accés al pas 1. I aquí podria començar
a treballar de manera individual fins que arribés el dia de laboratori i pogués fer la pràctica en grup. Val? Tot i que aquí no veu els elements que estan ocults o restringits, aquí sí que els veu. Per tant, és conscient tota l'estona de què és el que li quedarà per fer. Val? A més, com que té la guia, allí no hi ha cap secret, es diu concretament tot el que haurà de fer, totes les activitats que haurà de lliurar, etc. Val? I l'apartat de qualificacions, de moment no el veu, però ara mateix els hi deixarem disponible. Val? Que això ha estat un error, realment. Val. Ara que sabeu una miqueta la dinàmica, simplement torno a l'aula virtual per comentar-vos com trobareu estructurada la informació de què cal fer en cadascun d'aquests passos o quines són les coses que podríem configurar per poder aconseguir aquesta experiència ludificada que us he ensenyat. Val? Primer de tot, programar els missatges als fòrums. Aquí no us ho havia mostrat, però la coordinadora d'aquesta aula virtual ja els hi havia enviat un primer missatge. Però és que realment, a l'aula virtual, la docent ja ha planificat una sèrie de missatges que estan temporitzats i, per tant, no s'enviaran fins que no arribi la data programada. Val? Això també ens pot ajudar quan són passos que ja és clar que seran en una data concreta, doncs els podem planificar abans de que comenci l'experiència i així deixem de ser una mica esclaus dels missatges dintre del campus virtual. No? Evidentment que sempre sortiran coses noves que haurem de comentar en aquell moment, però si tenim aquests missatgets ja programats, doncs ja tenim feina feta. Això ja ho sabíeu segurament. Després, un altre seria el tria grup i les restriccions d'accés. Fins que no fan aquest tria grup, no poden accedir a la resta de materials que tenim restringits, d'acord? Això també pot ser útil per si volem que els estudiants puguin, ja no només al grup de treball, sinó que puguin escollir el tema pel que volen començar. No? Aquí ja serà una mica la imaginació de cada docent com l'apliqui per fer servir aquesta activitat tria grup. Val? Després, l'activitat 3 seria el fet aquest dels paràmetres comuns de mòdul, que seria la disponibilitat o no dels diversos elements. No? I aquí us mostrava l'exemple del material complementari. Com podeu veure, en cadascuna de les activitats ludificades que explico, també tenim la documentació d'ajuda, que us porta directament als aspectes tècnics de què caldrà fer per configurar aquesta acció. Val? Perquè vegueu l'exemple, ara entrareu dintre de l'aula virtual i ho podreu comprovar vosaltres mateixos, però veureu que, ja heu vist, com a estudiants, perdoneu que canvi així tan ràpid de pantalla, però com a estudiants, el pas 1, per exemple, que és on estava aquest material complementari, els estudiants no el veuen aquí sota, no? Com sí que el veu la docent. A veure... Vale, com sí que el veu la docent, aquest material complementari. Els estudiants no el veuen, només hi tenen accés quan dintre de la lliçó trobin l'enllaç que els hi porta aquest material complementari. Val? Per tant, està ocult. Després també tenim la restricció d'accés per qualificació, que és aquest exemple del qüestionari. Si no obté una qualificació d'aprovat, no pot consultar el material d'ampliació, però sí que té accés al de reforç. Quan ja aprovi, tindrà accés al d'ampliació i així amb totes les activitats que us puguin ocórrer. Val? Després també tenim la compleció automàtica o la restricció d'accés per compleció d'activitat. Doncs el fet de que aquests elements es lliuren als estudiants depèn directament de que facin una tramesa dintre de cadascuna de les tasques. Per què? Doncs perquè la tramesa de la tasca és la compleció que els estudiants han de complir dintre d'aquella activitat perquè aquella activitat es consideri completada i en el moment en el que està completada s'activa l'enviament, podríem dir, o la publicació d'aquesta etiqueta que conté aquest material. Val? Sé que és molta informació, però espero que mica en mica pugueu anar llegint tota aquesta documentació i ho pugueu entendre bé. Val? Després també tenim les restriccions d'accés,
Ja hem comentat que poden ser degudes a diversos factors, complacions d'activitats, dates, forma part d'un grup, d'un agrupament, etc, etc, i que això és el que ens pot ajudar a presentar aquest factor sorpresa dintre de l'aula virtual. Després també l'apartat de qualificacions, que ara us el mostraré en context, i que és el fet de canviar el tipus d'agregació, sempre partint d'una agregació de mitjana de les qualificacions, i ara passem a una suma dels punts que otorguem a cadascuna de les tasques, no? I aquí ens dona també la possibilitat de passar-nos d'aquest 100%, no? O d'aquests 100 punts per poder oferir, per exemple, 255, com mostra aquest exemple. Val? Després també els blocs, que també els podreu veure en context, la configuració dintre del llibre de qualificacions també per poder veure el rànquing i la mitjana, que també és un aspecte prou interessant, el bloc d'estat de completació del curs, que el que ens permet és veure quantes activitats hem completat del total que haguem marcat, i la lliçó, que aquí us dona pas directe a les tres idees que vam documentar sobre l'ús de les lliçons, i les activitats H5P, no? Que serien aquesta primera activitat que hem vist, però després, dintre de l'aula virtual, hem pogut veure que hi havia una altra que estava amagada, no? En aquest sentit, era una pista, que era una sopa de lletres. Val? Com us deia al principi, totes aquestes activitats ludificades parcel·lades, en el seu conjunt seria l'experiència gamificada que viureu ara com a estudiants, val? Però que si voleu anar afegint per capes pues, totes aquestes activitats ludificades, us facilitaran el fet d'anar de manera progressiva afegint contingut gamificable a la vostra aula virtual. Val? Per tant, mica en mica, amb paciència, i ara sí, ja us convido a que accediu a l'aula virtual com a estudiants. Val? Us he posat el link directe a través del chat i us he posat la clau. La clau és hola, amb majúscula l'H. Val? I el que m'agradaria és que féssiu com aquest estudiant, no? Accedíssiu a l'aula virtual, poguéssiu consultar la guia del científic, poguéssiu decidir a quin grup voleu pertànyer, i a partir d'aquí tindreu accés al canal, que ara mateix al canal no hi tindreu accés, val? Això és simbòlic, vull dir, no hi tindreu accés, però la idea d'aquest canal, us ho explico mentre aneu accedint, val? Si hi ha algun problema m'aviseu. La idea d'aquest canal és que dintre de la guia per als científics hi ha una esmena, o ja s'anomena, el fet de que es necessita que tots els científics del grup es comuniquin a través d'aquest canal. Per què? Doncs perquè dintre de les competències que han de treballar en aquesta assignatura, una és la de resolució de problemes i comunicació àgil, tal i qual, no? Llavors, els oferim aquest canal per nosaltres com a docents poder avaluar que realment ha hagut una bona comunicació, qui ha sigut aquella persona que ha comunicat més, menys, etc, etc, no? I és per això que aquests canals el que ens ofereixen és aquesta comunicació de manera més síncrona, val? Ho podríem fer en els fòrums? Sí, però els fòrums sempre tenen el delay de que els estudiants tenen 15 minuts per poder editar el seu missatge, igual que ho tenim nosaltres com a docents. Per tant, això no, realment no és una comunicació àgil, no és una comunicació instantània. I per tant, doncs, necessitàvem que no fos així, necessitàvem que fos del tot síncrona. I és per això que vam triar aquesta opció. I en el cas del diari de camp, també tenim altres activitats dintre del campus virtual, com podria ser la wiki, però pel treball col·laboratiu ens hem adonat que és més adient fer servir un document compartit. I com que ara treballem sota el paraigües del Microsoft 365, tenim l'opció de poder tindre el nostre drive fins a 1 TB de memòria i podem fer un document compartit
per cadascun dels nostres grups, val? Sense que ens ocupi molt d'espai. Llavors, això de fet és un document que podrien demanar als estudiants que creessin ells i compartissin ells i de més, però d'aquesta manera el que ens facilita és que nosaltres podem entrar en qualsevol moment per veure si estan avançant o no estan avançant en aquesta activitat, no? Per exemple, jo ara podria entrar aquí, veure com estan treballant, si tenen dubtes, comentaris, no? Podríem crear diverses dinàmiques que m'ajudés també a fer un seguiment una mica més acurat dels treballs dels estudiants, val? Molt bé. Suposo que heu pogut accedir. Vaig a veure com van els grups per aquí. No, ara jo com a docent. Molt bé, hi ha gent que està participant. Perfecte. Si us agrupeu en grups en els que estigueu dos o tres persones, que no estigueu sols, seria millor, perquè si no, no arribeu al límit, no? De persones. Vale, en principi tothom ha de poder accedir. Bé, doncs, aquí el que us convido és que feu el següent. Us ho mostro com a estudiants un segon. Val? Un cop hem fet... hem consultat la guia dels científics, podem començar la lliçó. Penseu que les lliçons no estan adequades al contingut de l'activitat gamificada, val? Perdoneu, però les lliçons són lliçons reaprofitades que teníem d'altres continguts que havíem fet servir per altres temes i, per tant, no tenen res a veure amb el contingut de la gamificació, val? Però era simplement perquè tinguéssim un exemple. Val? De fet, està en castellà també, vull dir que no té res. Vale. Llavors, per exemple, jo vaig consultant tota aquesta lliçó, arribo al final, molt bé, i aquí, precisament, has arribat al final, tal, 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 i tinc un enllaç, trobo un enllaç. Aquest és l'enllaç que em dona pas a aquell material complementari que jo d'entrada no puc veure dintre de l'aula virtual, val? Però que si clico a través d'aquest enllaç sí que hi puc accedir. Se m'obre en una finestra a banda amb el fet que jo puc continuar amb la lliçó sense problema i puc tenir aquí obert el material complementari. Què passa? Que realment ara el material complementari només hi podrà accedir un altre cop si torno a fer la lliçó. Per tant, també és important que ho tinguem en compte, no? Que si la lliçó està configurada perquè es pugui fer una vegada només, doncs aquest material complementari es perdrà, val? Per tant, sempre hem de buscar l'estratègia que més s'ajusti a la nostra necessitat, val? Potser aquí he posat un material complementari, però aquí fàcilment podria haver una pista per desenvolupar la pràctica de grup, val? Per exemple. Vale. Llavors, jo seguiria amb la meva activitat i mireu, he acabat la lliçó en 59 minuts. Llavors, m'informa de que el temps requerit mínim és d'un minut, que hauria de fer la lliçó de nou, no? Vull dir que sempre hi ha cosetes. Això és un missatge automàtic, no és quelcom que hagi posat jo, sinó que per la restricció que té, doncs m'informa. Molt bé, llavors... Sé que avui ja no dona temps, però teniu aquesta aula oberta durant tota aquesta setmana i diria que la vaig deixar ja oberta fins a final de mes. I la idea és que aneu fent aquestes lliçons, aneu passant pels diversos temes i aneu mirant quines són les opcions que us ofereix com a estudiants, no? Totes aquelles coses que us he comentat que estaven ocultes, que pugueu veure si us apareixen, si no, quines coses heu de complir perquè us apareguin i anar avançant. El tema dels grups, no patiu, que sé que ho estava comentant ara pel xat, ara ho posaré perquè, tot i que sigueu un, el grup pugueu avançar sense problemes, d'acord? Però bé, tot i que ara crec que ja ho hem assolit. Vale, perfecte. Vale, doncs la idea és aquesta, que sisplau, pugueu anar avançant. Penseu que la pràctica és en grup, però que en el moment en el que un del grup lliuri la pràctica, que és una frase, ja ho podreu anar avançant tots.
i que aneu experimentant aquesta experiència. No vull estendre'm més. Ara mateix, com que ja us heu fet l'autoinscripció i ja tindreu accés, també us donaré accés a l'aula com a docents perquè pugueu veure la configuració, val? Però el que sí que m'interessaria ara és que si teniu algun dubte, aquells que us vulgueu quedar, doncs puguem resoldre's en 5-10 minutets com a molt. Si us sembla bé. No sé si, Judit, vols passar-me algun dubte, alguna consulta? Doncs no n'hi ha hagut consultes en relació a aquest tema. Tothom ha pogut entrar i veig que s'han afegit. Així que, bueno, ara estan, si estàs llegint, ara, sí. Justament. Sí, però, la bueno, com Lídia... que ara ja estàs als minuts de les preguntes, no? Vale, ja... sí, perfecte. Ja podeu vale. també compartir el micro i vale, si us sembla, directament. Primer responc a la Lídia i després, Cristina, si vols, obres el micro, val? Lídia diu, hem de fer els grups nosaltres o ho podem fer sols? Com us deia, ara mateix el que jo faré... O sigui, com que havia de tenir els grups creats perquè poguéssiu anar a parar a les activitats restringides, heu de treballar amb els grups que heu creat, val? No puc fer que aneu sols. Ja m'hagués agradat, però llavors eren massa grups. Llavors, el que us deia, no, l'única implicació que trobareu que és per l'activitat, o sigui, que implica la resta de membres del grup, perdoneu, seria les activitats en grup, les pràctiques, val? Però en el moment en el que un la lliuri, no passa res, vosaltres podreu editar a sobre, no passa res, val? Simplement és el fet de que quan això passi, pues que vegueu com es desenvolupa tota l'activitat posterior, val? I com us van apareixent les diverses activitats, pistes, etc. No? I com es van obrint la resta de passos. Sí, Lídia, m'he respost a la teva pregunta? Vale. I ara teníem la Cristina també que volia fer-nos una pregunta, suposo que obrirà el micro. Sí, hola, gràcies, Cristina. Lídia. Hola. Hola, Tània. Moltes gràcies pel curs. Jo tinc ganes de fer la dedicació perquè veig que encara que jo faig la metodologia Agile per fer el treball de curs, necessito donar-li una volta de mitjó perquè diguem que tinc dues assignatures i faig el treball intra, o sigui, continuo les dues assignatures, no les faig per separat. Això crea una mica d'avorriment en els meus alumnes. Però clar, jo tinc molts alumnes, molts. I clar, no sé si aquest tipus d'activitats que heu dissenyat o que se poden dissenyar, que a mi me quadren, és molt... No sé si està fins un tope d'alumnat o si recomaneu que siguin per a grups de classe petits o com ho teniu, perquè clar, si són 60-70 alumnes de mitjana, com ho veieu això? Clar, jo aquí potser sí que et recomanaria que si són grups grans facis tot el possible perquè tot el que vulguis atorgar sigui automatitzat. És a dir, ara m'ho invento, eh? Per exemple, si jo vull que en acabar el qüestionari d'autoavaluació hagi aprovat, o sigui, el tingui aprovat i pugui accedir després a l'ampliació, si jo no ho automatitzo, igual que ho he fet jo en aquesta sessió, en aquesta classe, en aquesta aula virtual, doncs, clar, donar-li pas un a un serà molt més complex. Llavors, aquest és un exemple molt tonto, Cristina, però m'he vingut a referir que tot allò que puguis automatitzar, les pistes, els avantatges, serà més fàcil per a grups grans. Es pot fer? Es pot fer perfectament i sense cap problema. Val? L'únic que sí que la meva recomanació és que amb grups més grans les normes encara més clares. No? Aquesta guia del científic en el nostre cas ha d'estar tan detallada que no doni peu a cap dubte ni a cap volta de full, no? Que després els estudiants també se les saben totes. Sí, ja tinc unes normes, tinc un...
més o menys un temps d'estil, però el que veig és que, clar, cada grup ha de tenir les seves lliçons, els seus tests, perquè si no, ara es copien, farien el que sigui. Els alumnes no són usants i tots hem sigut alumnes i tothom ha fet el possible per aprovar, almenys si m'entens, no? Clar, sí. Bueno, en aquest cas, per exemple, o sigui, m'agrada que facis aquesta pregunta, eh? En aquest cas, tots els grups tenen accés al mateix contingut, exactament el mateix, val? I aquí la idea no és que treballin continguts diferents, precisament, no? Perquè volem que en aquesta assignatura, pues, tots treballin el mateix, uns més ràpids, uns altres més lents, però al final tots passen pel mateix contingut. Que podríem tindre altres experiències gamificades que no, que depenent del grup que hagin creat, van a parar a uns continguts o a uns altres perquè al final l'activitat final de l'assignatura, perdoneu, és una posada en comú. M'ho invento, val? Però aquí en principi la idea no és que s'hagin d'amagar informació entre grups. Al final, aquesta primera part que és de treball individual, s'entén que entre els propis membres del mateix grup segur que s'ajudaran, no? Llavors, després les pistes que pots amagar pot ser que s'acabin filtrant. Però és una mica la gràcia que porta, no? Igual que quan estàs jugant a un joc de taula, al final sempre hi ha algú que fa trampes, no? És una mica, és aquest sentit. No, no es tracta tant de fer-ho tan difícil o tan rocambolesc perquè els estudiants no es copiïn o no es diguin, sinó que fora de lo que seria la part avaluable, doncs tinguin aquesta part més lúdica d'anar aprenent una mica el seu ritme i amb aquestes petites pistes i de més. No sé, Cristina, com ho veus? Al final no... O sigui, evidentment que si al final de l'activitat o de l'assignatura hi ha un examen o hi ha un treball final que ha de ser diferent per cada grup, doncs això s'haurà d'especificar i acordar bé. Però en aquesta experiència que nosaltres us mostrem, no és aquesta la finalitat. Oh, no. Vale. I l'últim ja està. El risc de despenjats, és a dir, m'he cansat i això, sabeu, no sé, per l'experiència que teniu, és petit, és gran, la gent realment s'engresca, No, perquè si re... tinc un tant Te par personal parlo que... de la meva experiència, Cristina. Encara no m'he llançat a fer cap experiència ludificada al complet, val? Sí que incorporo alguns aspectes i el que sí que he trobat és que normalment estan més engrescats. Sempre hi ha el típic que no s'enganxa des del principi perquè ha tingut algunes dificultats o perquè s'ha incorporat tard o... Hi ha, d'aquestes persones també n'hi ha, no? Però si ho agafen des del principi i tots, a mena de grup, no? S'engresquen plegats, normalment costa que es despengin. Normalment. Però sí, clar, pot passar, pot passar. No, ho intentarem perquè, bueno, jo intentaré donar-li un altre aspecte als treballs que faig amb a la metodologia. Molt bé. Coses Molt que bé. m'han agradat moltíssim. Gràcies, Tània. Que bé, Cristina, m'alegro. Gràcies a tu. La Blanca també tenia una pregunta. Blanca Vallès, si vols obrir el micro. Hola, bon dia a tots. Bon dia. Jo volia preguntar, perquè això he vist que és molt perquè treballin a casa. Jo també estic en la situació de Cristina, tinc 300 estudiants, però clar, sempre em diuen, ai, però ho podem fer a classe, i llavors jo el que faig és fer Kahoots a classe. No sé si a través del Moodle podem fer alguna cosa similar, que puguem integrar la lliçó a classe o d'alguna manera així. Mira, de fet, clar, o sigui, entenc perfectament la teva pregunta, eh? Sembla com que les activitats ludificades siguin per un aprenentatge molt més autònom, no? Potser fins i tot a distància, però moltes vegades ens queixem de que no tenim contingut perquè els estudiants repassin a casa, no? Que al final també és el que volem. Llavors, preparar activitats de caire més individual perquè puguin treballar fora de l'aula i després pràctiques en grup, perquè de fet aquí el que es proposa és que facin una primera part facin com una flip classroom, no? Que a casa treballin una mica els continguts perquè després a l'aula, en el moment del laboratori, puguin anar aplicant ja tot el que saben a la pràctica en grup, val?
Però és un cas molt concret i fora d'un exemple real, també t'ho dic, no? Però sí que és cert que també podríem fer l'opció de que podem preparar els continguts com a material de Flip Classroom i condicionar-ho tot a una data concreta, de si, per exemple, jo tinc dos cops a la setmana classe, dimarts és classe teòrica i dijous és classe de laboratori. Jo ho deixo obert el dilluns, aquells que realment treballen a casa fins al dimarts a la classe de teoria poden tenir certs avantatges que les persones que no es volen implicar en aquesta gamificació no tindran, no? Perquè aniran a classe, sentiran una mica l'explicació teòrica, però no massa aprofundida, perquè realment sabien d'haver consultat els materials a casa i després anem al laboratori. Vull dir que s'ha de buscar la manera també de que segur que a vosaltres com a estudiants, i a mi també m'ha passat, que realment la profe em deia: heu de consultar aquesta lectura o heu de fer aquesta lectura a casa, si no el dia que vingueu a classe no us entrareu de res. I és una mica la manera d'obligar els estudiants que cada vegada també agafin aquest rol més actiu de dir: ostres, és que realment, si no treballo aquest contingut a casa, quan arribi a classe no m'entenaré de res. I diguéssim que aquestes hores de treball autònom realment estiguin contingudes dintre de l'assignatura, perquè moltes vegades amb el creditatge ens pensem que, o els estudiants tenen la creença aquesta, no?, de que el que hem de fer és el que es diu a classe i com a molt pues, les feines o els treballs que ens puguin encomanar i després ja està. No, no, és que un FTS no implica unes hores de treball autònom que si no et dono material no faràs. Llavors és una mica també forçar el fet de que facin aquest treball. Pot ser mínim, però pot ajudar que l'estudiant s'engresqui una mica més. També és una opció. Clar, jo anava més per al tema de... Jo el que em trobo és que no tinc laboratoris, jo tinc seminaris. I és molt més teòric tot plegat, la veritat. És una assignatura de primera, aquestes molt teòriques. I em trobo que els estudiants a mitja sessió estan mirant les musaranyes. És més, si em giro, si em fico a final de la classe i miro, els ordinadors estan fent treballs d'altres assignatures. Llavors, una cosa que els enganxi a l'aula, que necessitin en aquell moment connectar, és el que em va bé perquè, per trons, s'han de ficar a fer el que jo els demano. Si no... També és una opció, no?, que els seminaris puguin fer... diguis, doncs vinga, va, ara ja teniu planificada la lliçó dintre de l'aula virtual. Doncs primer teniu 15 minuts per fer una lectura individual i després ja comenceu a fer el treball en grup. Vull dir, és que també es podria fer, per què no? Sí. Si dintre de l'aula moltes vegades els diem, bueno, fem la primera part més expositiva d'explicació del profe, no? I després ja feu el treball en grup. Doncs una mica el mateix, però d'una manera més autònoma. D'aquesta manera, tu també, si tens molts estudiants, que també crec que va una mica per aquí la teva idea, també t'ajuda tu a poder anar passant pels diversos grups de treball i anar mirant mancances i resolent dubtes, potser. Sí, és una bona idea, gràcies. Perfecte. Gràcies a tu, Blanca. De fet, és això, jo també ho estic pensant, no, de cara a aplicar-ho a les meves assignatures presencials, perquè també m'hi trobo, soc professora associada aquí a la URB i jolín, de vegades també tenim aquest pensament de que venen potser a classe a escoltar-nos només i després, quan ja s'ha acabat d'explicar, en comptes de posar-se a treballar directament amb la feina que els hi has demanat o el treball que els hi has encomanat, directament es posen a treballar una altra cosa, no? Amb allò que té més urgència o de més. Doncs el fet de poder programar activitats, posar restriccions per temps, de grups, de... Tot això farà que en aquell moment concret hagin d'estar fent aquella activitat. Sí, totalment, és una opció. No sé si algú més té alguna pregunta. Ens hem excedit 15 minutets del temps. En qualsevol cas, espero que hagi estat una sessió profitosa. Sé que ha estat molta informació de cop, però bé, espero que tingueu temps per poder... veure aquesta experiència ludificada o vivenciar aquesta experiència ludificada com a estudiants. De fet, ho podeu fer tot avui mateix, perquè ja veureu que tot està com molt facilet perquè pugueu veure tota l'experiència al complet. I que consulteu també la documentació que hem preparat i que, evidentment, si penseu en preparar alguna experiència de cara al curs que ve, doncs estarem a la vostra disposició per ajudar-vos sempre que ens sigui possible.
i per testejar les vostres aules virtuals gamificades. D'acord? Recordeu que teniu l'enquesta de satisfacció també a l'aula de webinars TAC. Me sembla que la Judit ja ho ha passat pel xat. I res més. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i fins l'any que ve. Adéu.